Hola, què tal? Tenim un anticicló ben ferm sobre nostre i això sembla que durarà uns quants dies més. Per tant, la tranquil·litat estarà garantida. Un dels fenòmens que genera l'anticicló a l'hivern és la inversió tèrmica, que vol dir que les temperatures mínimes són més baixes a les fondalades que no pas a cotes altes. I això ho hem volgut representar amb aquesta evolució que hem preparat. A Guardiola Berguedà aquest matí hi havia 5 graus sota zero, a uns 700 metres d'alçada. Hem pujat cap a Gisclareny i allà hi havia 1 grau sota zero, per tant, una mica més alta. La tònica hauria de ser generalment al revés. Aquí podem observar el Pedraforca, aquí tenim tota la serrada del Cadí i després hem anat a mirar què hi havia a la zona de Prat d'Aguiló, a 2.100 metres, doncs 1 grau sota zero també. I finalment hem baixat al fons de la vall de la Cerdanya, a Das, per apreciar què hi havia, quina temperatura mínima hi havia. Doncs a Das, a 1.000 metres d'alçada o 1.100, hi havia aquest matí una temperatura mínima d'11 graus sota zero. Per tant, ambient ben fred i això és un exemple clar d'aquesta inversió tèrmica. Si donem un cop d'ull a l'evolució de les imatges del Meteosat, podem observar com un altre fenomen de l'anticicló hivernal és la formació d'aquestes boires gairebé persistents a la zona de Ponent, boires a les zones baixes i, per contra, els sectors elevats han quedat ben serens. També s'han format núvols baixos a punts del litoral i prelitoral, que sembla que demà encara poden repetir-se a primera hora del matí. Tenim l'anticicló que abraça tota la conca mediterrània i ben bé s'allarga fins a l'Atlàntic amb pressions demà al migdia de 1.036 hectopascals. Per tant, pocs canvis tindrem, no s'imposarà el cel serè perquè, de nou, reapareixeran o es formaran aquestes boires, núvols baixos a punts de la depressió central. No només allà, també a algunes valls del Pirineu i del Prepirineu. I això sí, a la resta s'imposarà el cel serè amb mala visibilitat a zones baixes i bona visibilitat a zones altes. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis importants i les màximes també. Per tant, un ambient més suau al centre de la jornada i fresc a l'interior. Avui, de fet, a Lleida han arribat a una màxima tan sols de 5 graus. I durant la tarda la novetat serà l'arribada d'aquests núvols alts i prims d'oest cap a est que, com a molt, enterniran el cel. I sí que sembla que seran una mica més compactes a la zona pirinenca, però no passaran d'aquí. La previsió per les properes jornades podem observar com el cel serè o entrenyinat per núvols alts i, de nou, la formació de boires i núvols baixos a la depressió central serà la tònica dominant. Per tant, pocs canvis en conjunt. Les temperatures remuntaran una mica divendres, una mica més dissabte, evidentment a zones no afectades per les boires, i sembla que ja diumenge es mantindran sense canvis importants. Així doncs, amb aquest anticicló, poques novetats tindrem. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.